Bona tarda a tothom. Abans de tot, i sense retòrica per la meva banda, gràcies infinites al centre que m'ha convidat a presentar aquest llibre, al Quico Vilanova, Francesc Vilanova, i a la generosa presentació que m'ha fet el Manel Risques. El títol que jo vaig proposar al centre era modificar una mica el del llibre, però l'objectiu és parlar dels elements bàsics d'aquest llibre que ha descrit i elaborat molt bé el Manel, els intel·lectuals i el dret franquista i la dictadura de Franco. Per desenvolupar a grans trets el contingut d'aquest llibre de 500 pàgines, jo abordaré els següents punts. D'una banda, faré una reflexió sobre la naturalesa jurídica del règim franquista. En segon lloc, naturalment, el paper dels intel·lectuals, dels juristes. En tercer lloc, faré una reflexió sobre quins eren els trets característics del dret específic dedicat a la repressió de l'oposició. I finalment, en la mesura que efectivament el franquisme no va néixer verge en matèria repressiva, quin va ser el que podríem dir en termes jurídics el dret repressiu comparat que va servir de referència per... Abans d'això, diria que aquest llibre respon essencialment a un repte acadèmic, i era examinar des de la lògica d'un jurista, no pas d'un historiador, que no ho soc, gràcies, des de la lògica d'un jurista, tot l'arsenal de normes, d'institucions, específicament de jurisdiccions especials, que el franquisme nascut d'un cop d'estat contra un règim democràtic, que era la Segona República, a què responia aquest dret des d'una perspectiva general. És evident, com ho ha dit el Manel, que hi ha específicament treballs excel·lents, d'altres no tant, d'aspectes jurídics de la repressió. Sobretot destacaria el treball sobre el TOP i específicament sobre el Tribunal Suprem, així com també alguns sobre els Consells de Guerra. L'interès acadèmic del que jo he intentat fer és sistematitzar des de la lògica jurídica, però contextualitzada històricament, perquè, fruit del que s'ha apuntat de manera molt correcta, els juristes no podem viure al marge del context històric, per bé que tinguis una posició essencialment formalista en el dret, si voleu, kelseniana. Al marge d'això no podem viure del context històric, del context social, i a la inversa, el jurista no pot viure en una mena de torre d'ivory desvinculada del context social sobre el qual es projecten les normes que estudia o que crea el poder públic. A partir d'aquí, el primer punt. La naturalesa jurídica del franquisme, d'aquest que crea aquest instrument repressiu. Un instrument repressiu sistemàtic, creat al llarg de 40 anys, modificat, igual que va modificar-se de manera camaleònica el règim franquista al llarg dels 40 anys de durada. La naturalesa jurídica. Podria semblar aquesta una pregunta retòrica. Naturalesa jurídica de quelcom que sabem que era un règim de dictadura. Bé, sobre aquest tema és important subratllar, tot i que jo no he entrat massa en matèria, però alguna cosa he dit, sobre què era el règim franquista. Subratllo, era una dictadura, sens dubte. Però sabeu perfectament que sobre la naturalesa jurídica del règim i sobre la naturalesa política d'ell, s'ha subratllat en un moment determinat que el règim franquista és un règim totalitari i que posteriorment va esdevenir, producte de la seva evolució, un règim autoritari. Sabeu que aquesta teoria, sobretot l'atribució de règim autoritari, s'aplica sobretot a partir de l'evolució econòmica del règim, a partir del Pla d'Estabilització de 1959, on sociòlegs importants, i segurament el més brillant de la sociologia espanyola, Juan José Linz, professor a la Universitat de Yale, un referent, sens dubte, de la ciència política de la sociologia espanyola,
Diria que molt influït per la teorització que va fer Hannah Arendt de diferenciar entre règims totalitaris i règims autoritaris, va considerar que a partir d'una sèrie de categories sociològiques, el règim franquista, al igual que també el règim de la dictadura de Salazar, eren més bé règims autoritaris que no pas totalitaris. Per què? Perquè el règim totalitari, ell l'identificava, igual que feia Hannah Arendt, amb el règim soviètic, el règim nazi, en la mesura en què allò que caracteritzava aquest règim era una mena d'alineament, una mena de disciplinació de la societat amb un partit únic, amb uns costums únics, amb una societat absolutament homogènia. Per contra, un règim autoritari no era exactament això, sinó que, d'alguna manera, hi havia una certa pluralitat. I aquí és on jo crec que aquesta distinció, aplicada sobretot al règim franquista, d'acord amb el que deia Juan José Linz, no quadra, en tot cas és absolutament insuficient. Linz afirmava que el règim franquista venia a ser un règim autoritari perquè acollia en el seu interior un cert pluralisme. Sabem tots que totes les forces que van donar suport al cop d'estat contra la república i que van identificar el règim, hi havia famílies molt diverses, franquistes, monàrquics, després de l'Opus Dei, catòlics, nacionalcatòlics, falangistes, ho he dit, carlins. I llavors, d'aquesta pluralitat ad intra, interna, Linz considerava que el franquisme expressava una certa pluralitat. Home, jo crec que és un argument feble, perquè en tot cas aquesta pluralitat no responia en cap cas a criteris de representativitat. Ningú havia elegit aquestes famílies per representar els seus respectius interessos en el si del règim. Llevat que es pugui creure que les eleccions, quan es van produir, les eleccions corporatives que es van produir, era una expressió de pluralisme. Per tant, és un argument feble. Però no hi entro més en matèria. Per tant, diguem-ne que és molt més pacífic, des d'un punt de vista metodològic, considerar que, òbviament, el règim franquista era una dictadura i que era l'antítesi d'un estat de dret. Els professors de dret i de dret constitucional, una de les primeres coses que tenim l'obligació d'explicar en una primera classe de dret constitucional és dissenyar quins són els trets essencials d'això que molta gent en el discurs polític actual, i no diguem-ne en el discurs periodístic, s'inflen la boca parlant de l'estat de dret. Contínuament l'estat de dret apareix cap aquí, cap allà, etc. I si realment algú gratés una mica i preguntés què opina, què significa per vostè l'estat de dret aquí, jo crec que hi haurien dificultats perquè aquesta persona, inclús un polític professional, àdhuc un polític professional, ho definís. Un estat de dret es caracteritza per 4 elements definitoris indeclinables. 1. La llei, expressió de la voluntat popular democràticament expressada, per tant, eleccions lliures plurals. 2. Com a conseqüència d'això, el poder no pot ser concentrat en una sola institució, en una sola persona, per tant, divisió de poders. 3. Si la llei és expressió de la voluntat popular, la llei és un límit a l'exercici del poder públic. Per tant, principi de legalitat, tots els poders públics vinculats a la llei agradi o desagradi, començant per la Constitució i després la llei. I finalment, en un estat democràtic, òbviament, el quart element, si no existís, no tindria raó de ser, i és que el poder ha d'estar limitat, ha de ser limitat. Com es limita el poder? Amb el reconeixement de drets i llibertats dotats de garanties jurisdiccionals, és a dir, dotats de la potestat que té un ciutadà d'anar-se a un jutge i reclamar la defensa dels seus interessos. Bé, aquest és l'esquema. Per tant, un esquema que, per l'altra banda, un dels pocs juristes espanyols dels anys 60, Elías Díaz, catedràtic després de Filosofia del Dret, va definir en un llibre paradigmàtic, Sociedad Democrática y Estado de Derecho, Estado Democrático, editat a aquella editorial que recordareu, Quadernos para el Diálogo, en 1962, va arribar a aconseguir publicar aquest llibre, en l'àmbit estrictament acadèmic, explicant què era això, justament any 1962, per al que després explicaré, per confrontar-se amb la defensa que el règim franquista feia
del seu propi règim dient que era un estat de dret quan no era un estat de dret. Per què no era un estat de dret el règim franquista? Primer, perquè la llei, naturalment, no era expressió de la voluntat popular democràticament expressada. La llei, durant el franquisme, des de 1936 i més específicament des del 38-39, era l'expressió de la voluntat legislativa, de la potestat legislativa atribuïda exclusivament a una persona, que era el general Franco, a través de dues lleis molt conegudes que van romandre vigents fins a inclús la monarquia de Juan Carlos el primer any i mig fins a les primeres eleccions democràtiques, les anomenades lleis de prerrogativa, que atribuïen al general Franco la potestat legislativa per aprovar lleis, ell solet. Quan diu lleis, qualsevol tipus de norma. Per tant, primera condició no es complia. La segona, divisió de poders, naturalment tampoc perquè el poder quedava concentrat al general Franco. No existia un Parlament. En 1942 s'aprova la segona llei fonamental, la Ley Constitutiva de Cortes, però les Corts eren un organisme consultiu del poder executiu, no aprovava lleis en aquest cas. Algú dels aquí presents em podia recordar, però en 1967, a través d'un referèndum, s'aprova la Llei Orgànica de l'Estat, que certament atribuïa una reduïda potestat legislativa a les Cortes Orgàniques. Aquesta potestat legislativa era sempre, en qualsevol cas, compartida amb el general Franco, que mantenia la seva potestat legislativa, i per tant no hi havia llei que sortís al butlletí oficial de l'Estat que no gaudís de la sanció del cap de l'Estat, del general Franco. Per tant, no hi havia divisió de poders. La llei orgànica va inventar una defensa jurídica al qual em feia referència irònica amb un llibret publicat, recordareu alguns dels aquí presents, l'editorial Ariel, Cuadernos de Ariel, la introducció al règim polític espanyol de Jordi Soletura, llavors Gómez de Soletura, que explicava la defensa jurídica que deia el franquisme. El franquisme es definia per unitat de poder i coordinació de funcions. Aquesta era la divisió de poders en el franquisme, però ells mateixos reconeixien que la divisió de poders res. Principi de legalitat. El propi franquisme s'havia atribuït lleis pròpies que complia quan convenia i quan no convenia no les complia. En aquest sentit, el franquisme era especialment hereu d'una de les reflexions més brillants que s'han fet sobre el règim nazi. El règim nazi, en un llibre que us recomano la seva lectura, Ernst Frenkel, El Estado Dual, publicat també a l'editorial Trota com el meu, Frenkel, que era un jueu alemany que ha de fugir de l'Alemanya nazi el 1939 i va parar als Estats Units, i molts anys després fa un llibre inicialment en anglès i fa pocs anys traduït de l'alemany en el que parlava de quina era la naturalesa jurídica del règim nazi. El règim nazi es va dotar d'un dret propi, un dret que aplicava quan convenia i quan no convenia per les raons que després explicaré, doncs els propis jutges feien una interpretació doble, estado dual. Complia quan convenia i quan no convenia el propi ordenament jurídic el deixava de complir. I, en quart lloc, naturalment, el règim franquista, una de les senyes d'identitat va ser la permanent, sistemàtica violació de drets i llibertats. Per tant, no era, òbviament, un estat de dret, era un estat amb dret. Disposava de dret, una llau de normes espectacular que en l'àmbit jurídic es van anar creant en aquests períodes que jo estudio en funció de les necessitats, en funció del context. M'interessa posar en relleu aquest aspecte justament per crear el marc jurídic que doni raó de ser el que ara explicaré. El segon punt és aquest dret va ser producte no va ser producte del no-res, no va ser producte de la voluntat política d'uns quants que, autors del cop d'estat, militars, forces polítiques ultraconservadores, decideixen que alguna cosa hem de fer per legitimar políticament el règim i per legitimar també la nostra repressió. Per fer això
Naturalment, ells portaven l'indirizzo polític, que dirien els italians, la direcció política, l'impuls polític, però al darrere hi havia tota una colla de juristes, alguns intel·lectuals, juristes, alguns brillants, d'altres no, que van posar al seu servei la seva intel·ligència o la seva estultícia o la seva servitud política, en qualsevol cas, per donar suport a un règim de dictadura. Per tant, m'interessa posar en relleu alguns aspectes, dels molts, però alguns aspectes, sobretot tres, que donen sentit a l'important paper dels juristes durant el franquisme. Em refereixo, i en Manel ja ha fet referència una mica en la seva presentació, em refereixo a tres aspectes que són els següents. D'una banda, com justificar jurídicament el cop d'estat, allò que ells van considerar com l'alzamiento nacional. Els arguments no tenen desperdici, però el que ara explicaré. Com justificar jurídicament davant de la comunitat internacional, perquè era el referent, era la preocupació que teníem des del bon principi, com vestir allò que hem fet davant de la comunitat internacional. Estim a 1939-1940, un món en guerra. Dos, com justificar el poder absolut del general Franco, és a dir, allò que aquí es va qualificar com el caudillatge, el caudillaje, que té uns arrels clarament germànics. I tres, a partir de 1962, per les raons històriques que també explicaré, com justificar que nosaltres, franquistes, el nostre estat és un estat de dret. Bé, pel que fa al paper dels juristes sobre aquest primer punt. Per abordar aquest tema, jo m'he capposat sobre un ampli catàleg de revistes jurídiques del franquisme dels anys 40, 50, 60, 70. Em refereixo sobretot a la revista d'Estudios Políticos, a la revista d'Administració Pública, al Anuario de Filosofía del Derecho, la revista de Derecho Mercantil, la revista de Derecho del Trabajo i algunes més, totes al voltant del que avui diríem en llenguatge actual el think tank del règim franquista, que era l'Instituto de Estudios Políticos. Avui és un organisme autònom dependent de la presidència del govern que es diu Centro de Estudios Políticos y Constitucionales, que aplega el que podríem dir dins de les àrees de coneixement universitàries els constitucionalistes i els politòlegs, d'una banda i d'una altra. Politòlegs, sociòlegs. Això ara. Res més lluny de la meva intenció d'establir paral·lelismes entre el que és avui aquest centre de l'Institut d'Estudis Polítics, no ens confonem. Bé, el primer element, la justificació del cop d'estat, de l'alzamiento. El bàndol de guerra que aprova, que porta la signatura del general Cabanelles, un ex-maçó, que encapçala la Junta de Defensa Nacional, el bàndol de guerra establia tot un seguit de tipus delictius que eren considerats com a rebel·lió militar. I rebel·lió militar eren coses com propagar notícies falses o tendencioses, impedir o dificultar l'abastiment d'articles de primera necessitat, celebrar qualsevol reunió o manifestació o conferència, ser posseïdor d'armes de foc. Són delictes de rebel·lió, sedició i connexes, per exemple, tota mena d'actuació que alteri l'ordre públic al carrer, tot això era rebel·lió militar. I la condemna per rebel·lió militar era pena de mort. Doncs bé, per justificar aquest règim, a través d'un bàndol militar, un grup de juristes es posen al servei del règim a través de l'anomenada Comissió Bellón. Bellón era un magistrat del Tribunal Suprem que encapçala una comissió de juristes de tota Espanya que van donar suport des del primer moment al règim a través d'una sèrie d'arguments que responen als següents paràmetres. Primer, el primer argument
que defensen davant de la comunitat internacional era que el règim republicà era il·legítim des de bon principi. Des de les pròpies eleccions del 12 d'abril que proclama la República el 14, doncs eren eleccions il·legítimes perquè en realitat qui havia guanyat en termes absoluts, cosa que sabeu que és veritat, eren les candidatures monàrquiques, però que el fet que les candidatures republicanes obtinguessin el màxim suport en les principals ciutats espanyoles, això era absolutament indiferent. Com també era indiferent que el rei, malgrat la seva voluntat, tingués que anar-se. Malgrat el consell que li dona el general Sanjurjo, que la Guàrdia Civil no podia sostenir, no podia sortir al carrer a sostenir aquell règim. Doncs bé, il·legitimitat del règim republicà. I així mateix, il·legitimitat de les eleccions de febrer del 36, que donen el triomf a les forces del Front Popular, perquè consideraven que aquestes eleccions s'havien produït ja en un context de violència inusitada i que, en conseqüència, com s'havia produït una amnistia que havia tret al carrer els revolucionaris d'Astúries i el moviment socialista de Catalunya d'octubre del 34, això ja donava una carta d'il·legitimitat al règim. Davant d'això, és a dir, de negar, és a dir, afirmar que el règim republicà tenia un vici d'origen des de bon principi, a banda d'això, què dir? Llavors, aquests juristes, entre els quals, per cert, entre d'altres, formava un prestigiós catedràtic de dret internacional públic de la Universitat de Barcelona, Josep Maria Trias de Bes, que tindria un paper rellevant en el cinquè argument que ara explicaré. Doncs aquests juristes afirmaven, davant d'això, què fem? Què calia fer? Doncs davant d'això, el poble espanyol, en l'exercici legítim del dret de resistència a l'opressió, considerant que el règim republicà era opressiu, s'aixeca, s'alça i, per tant, s'aixeca contra l'opressió. Val la pena posar en manifest la ironia, el cinisme d'aquest argument, que és un argument liberal. Sabeu que una de les característiques dels principis bàsics de la cèlebre Declaració Revolucionària Francesa de 1789, encara vigent a França, com a Declaració de Drets i Llibertats, era el legítim dret del poble a oposar-se davant d'un règim opressiu. Doncs aquests juristes diuen, no, és que com la república era opressiva, el pueblo se ha levantado, se ha alzado, i per tant exerceix el legítim dret de resistència a l'opressió. Tercer argument. Qui ha de representar el poble per oposar-se, per rebel·lar-se davant de l'opressió? El propi poble, que hauria pensat, no? Democràticament. No. Qui representa el poble és l'exèrcit. Aquí entrem en un dels elements que, a parer meu, és un dels elements definitoris de la construcció de l'estat espanyol contemporani del XIX, que és la presència hegemònica, sobretot a partir de la segona meitat del XIX, de l'exèrcit. És a dir, qui ha de representar el poble que es rebel·la contra l'opressió és l'exèrcit. Un exèrcit que, com sabeu els historiadors, era tributari de tota una cultura africanista, és a dir, de repressió de les colònies, d'una repressió brutal, que aquest exèrcit, que quan ocupa la península des de l'aixecament a Canàries, s'autotitula i apareix formalment en la documentació dels anys del període de la guerra com un ejército de ocupació, tal qual. És a dir, a mesura que anava ocupant territori espanyol, l'àmbit controlat per l'exèrcit de Franco era l'exèrcit d'ocupació. Doncs, presència, per tant, hegemònica de l'exèrcit com a representant d'aquesta opressió. Quart element, invocació també d'un altre argument típicament jurídic, un argument jurídic del dret penal. Com ha de respondre una persona quan és agredida? Doncs legítima defensa. I davant de la legítima defensa no hi ha imputabilitat, no hi ha responsabilitat, no hi ha actuació antijurídica. Jo he actuat en defensa pròpia per defensar la meva vida. En conseqüència, el poble espanyol es va rebel·lar i va utilitzar la legítima defensa per alliberar-se de l'opressió republicana. I el cinquè element,
és on jo crec que Trias de Bes té un paper important. Era un argument de dret internacional públic. I era atorgar, durant el període bèl·lic, entre el 36 i el 39, atorgar al govern de Franco la condició de govern de facto. És a dir, govern de facto en el territori que anava ocupant, en la qual cosa, el territori conquerit, en la qual cosa, el problema que estava produint a Espanya era un problema estrictament intern, davant del qual les potències occidentals, sobretot, no havien de res fer, no havien de fer res. I això ho van complir fil per randa els britànics, que van donar suport, com sabeu perfectament, venent petroli al govern de Franco des de bon principi, i la República Francesa, que malauradament va tancar les fronteres. Per tant, això no valia per al règim italià ni pel règim alemany. Algú podria dir, tampoc va valer pel règim soviètic, que va donar un suport relatiu a la República Espanyola. El tema era argument de dret internacional. Som un govern de facto, és un problema interior, i en conseqüència aquí no opera el dret internacional de guerra, que d'una altra banda, en aquell moment, estem a 1936, era un dret de guerra enormement minso, molt poc regulat, no com a l'actualitat, tot i que a l'actualitat podríem entrar en matèria i veure quina és realment la seva eficàcia, però aquest és un altre debat. Aquests són 5 arguments interessants d'aquests juristes. Acaba la Guerra Civil, s'inicia la llarga postguerra, un règim que s'autodenomina totalitari. La primera llei fonamental del franquisme és el fuero del trabajo, s'establia unes regles reguladores de les relacions entre empresaris i treballadors, en l'exposició de motius. Per cert, les exposicions de motius, és a dir, el preàmbul de les lleis no té desperdici per veure el darrere que hi havia d'aquestes normes. Doncs el preàmbul diu: nosaltres, Espanya, Estado totalitario al servicio de la dignidad nacional, Estado totalitario. Bueno, el tema era com justificar un poder absolut, aquest poder legislatiu atribuït al general Franco, que encapçala la rebel·lió militar. Aquí apareix en escena la idea del cabdillatge. El teòric principal de la teoria del cabdillatge era un jurista de formació germànica, deixeble directe de Carl Schmitt, com sabeu, jurista, assessor del règim nazi, traductor de l'obra important, d'una altra banda, de Schmitt al castellà. Em refereixo a Francisco Javier Conde, que com molts intel·lectuals de l'època republicana s'eduquen a l'Alemanya de Weimar i que tenen com a referent jurídic, en aquest cas, a Schmitt, els que romanen a l'Alemanya nazi i els que després van a l'Espanya franquista. Quines eren les característiques essencials que donen sentit a la teoria del cabdillatge? És a dir, el poder absolut atribuït a una institució, en aquest cas, al cap de l'Estat. Doncs sobretot 2 arguments que formen part de la teoria política que va exportar amb gran èxit a Carl Schmitt en els règims autoritaris, en els règims totalitaris, i específicament a Espanya. 2 elements, entre d'altres, que apareixen en les seves obres, com la teoria de la dictadura, la teoria del partisà i tant d'altres, d'obligar la consulta per qualsevol, més enllà del caràcter profundament totalitari de Schmitt, que era un home profundament intel·ligent, que va construir 2 idees que van servir per vestir el mort de la idea del cabdillatge, que és, d'una banda, el decisionisme i, d'una altra banda, la teoria de l'amic-enemic. Què significava el decisionisme en termes polítics, en termes jurídics? Què significava la teoria de l'amic-enemic? Doncs, la primera, el decisionisme, significava que en una societat, davant del conflicte polític, quan aquest conflicte polític esdevé fort, quan es radicalitza, estava pensant en Weimar, no valen les institucions representatives.
No val inclús el dret d'excepció, les situacions d'excepció que regula la pròpia Constitució, no val la suspensió parcial de drets i llibertats, no. El que val és atribuir el poder absolut, el poder de decisió, el decisionisme, a una sola autoritat. Això és, a Alemanya era el Führer. I a Espanya es construeix la idea del caudillo, que té una relació també amb el dret medieval espanyol. És a dir, davant del conflicte desapareix el dret, desapareix la norma i apareix la política. Per tant, la raó d'oportunitat, la raó de l'absoluta discrecionalitat del poder polític. Això és decisionisme. I això és el que donava sentit a la teoria del caudillatge. I en segon lloc, clar, això és únicament possible a partir d'una segona premissa. I la segona premissa del caudillatge era entendre que la societat, i això ho explicava molt bé Carl Schmitt, la societat cal entendre-la entre amics i enemics. A l'enemic res, a l'amic tot, en el marc de les normes que jo estableixo. En conseqüència, a partir d'aquí, diguem, la teoria de Schmitt s'exporta a Espanya. S'exporta al 100%? No, perquè hi havia un problema. I és que entre les famílies que donen suport al franquisme i que va donar senyals d'identitat al franquisme durant tota la seva durada, va ser l'anomenat nacionalcatolicisme, és a dir, l'estat franquista era un estat confessional on el paper de l'Església Catòlica era un instrument, era allò que havíem dit en el passat, un aparell de l'estat essencial per donar sentit al poder polític. I clar, el problema és que Schmitt no era catòlic, en absolut, era laic. Per tant, els franquistes, catòlics i no catòlics, adaptar-se a les teories de Schmitt al 100% era relativament incòmode. És a dir, que Schmitt va ser incorporat a la teoria política espanyola, diria que a vegades amb força, però va entrar sense especials problemes. Això va significar que, a partir d'aquestes dues variables, Francisco Javier Conde i els que vindran després, que esmentaré, deien coses com les següents per definir això que s'entenia com caudillatge. Deia, per exemple, Conde, diu, acaudillar no es dictar, es ante todo mandar legítimamente. Caudillaje no es sinónimo, sino contrapunto de dictadura. Caudillaje es mandar carismáticamente. La idea del carisma sí que quadrava bastant el comportament del propi general Franco, que realment esdevé ja dipositari d'aquesta idea de salvador, carisma absolut, salvador de l'Espanya front als enemics històrics, etc. Però la cosa no queda, naturalment, en Francisco Javier Conde. En l'àrea de dret que es deia el vell dret polític, que era la signatura que ja provenia de l'època de la República, durant el franquisme, catedràtics de dret polític molt coneguts i que van accedir a les càtedres de dret polític en gran part producte del que Jaume Claret explicava en el seu llibre sobre el desmotxe de la Universitat Espanyola, a través de les oposicions patriòtiques, doncs aquí van aportar la seva ideologia, la seva intel·ligència, la seva estultícia. És com Sánchez Agesta, Jesús Cuello, Carlos Ollero, Manuel Fraga Iribarne. Aquests són tots dipositaris de la teoria política de Schmitt. Però, atenció, no únicament Schmitt va tenir recepció en l'àmbit de la dreta, del franquisme tradicional, sinó que Schmitt també va tenir una certa incidència, també, salvant molt les distàncies, en catedràtics de dret polític del que després ubicaríem clarament a l'esquerra. Un exemple fou Enrique Tirro Galván, que en la seva obra podem constatar invocacions permanents a Carl Schmitt, salvant les distàncies, per suposat, però vull posar en relleu l'impacte que Schmitt va suposar
per la intel·ligència jurídica espanyola de dret públic d'aquella època, que era, naturalment, un dret públic vinculat estrictament al poder. O estava vinculat al poder o s'havia tingut que exiliar. Però l'aportació dels juristes no acaba en l'àmbit estrictament del dret polític. Apareix en el dret penal, apareix en el dret administratiu, apareix en el dret privat, en el dret mercantil i civil. Per exemple, en el dret penal, és a dir, en un estat, l'Estat ha de tenir dret penal. L'Estat democràtic té un codi legal de la violència que es diu teòricament. És a dir, qui exerceix la coerció és l'Estat a través de normes aprovades democràticament. En el franquisme no eren normes aprovades democràticament, però sí que eren normes que responien d'acord amb la teoria de Smith i era un dret penal que responia a la teoria de Smith basada en una societat dividida entre amics i enemics. I per tant, calia atribuir o construir un dret penal per defensar-se de l'enemic. I l'enemic era el republicanisme, la maçoneria, el comunisme. Entre d'altres, un catedràtic de dret penal, autor intel·lectual en gran part del que fou el Codi Penal de 1944, que deroga el Codi Penal de la República Liberal de 1932, Eugenio Cuello Calón, amb el qual vam estudiar els estudiants de dret fins als anys 70. Codi Penal de 1944 era un codi penal basat en una societat dividida entre amics i enemics. O bé el dret administratiu, és a dir, el dret administratiu és el que regula les relacions entre el poder públic internament i el poder públic i els ciutadans, és a dir, l'administració i el ciutadà o les diverses administracions. Aquí cal parlar, per exemple, de juristes com Álvarez Guendín, Garrido Falla, Manuel Entrenacuesta, professors que, i aquí qui us parla pot fer-ho encara inclús en coneixement de causa directa, en font directa, quan s'estudiava el dret administratiu encara als anys 70 a les universitats espanyoles, a la Universitat de Barcelona hi havia un catedràtic de dret administratiu que va morir fa poc, Rafael Entrenacuesta, un home que va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona, Garrido Falla, que era el seu cunyat, que després esdevindria magistrat del Tribunal Constitucional ja en època democràtica, doncs explicaven en el seu manual el rule of law, és a dir, Espanya estava fonamentada en aquest principi liberal de l'imperi del dret, en l'estat de dret. Estat de dret als anys 70 a Espanya en absolut. És a dir, l'Espanya dels anys 70 responia als mateixos paràmetres que a l'Espanya dels anys 40 pel que fa a les 4 característiques que jo he definit sobre què s'entén per estat de dret. No acabava aquí la cosa en absolut, perquè la societat no viu únicament de les relacions jurídico-públiques, sinó de les relacions jurídico-privades. El dret mercantil, les relacions entre empreses, les relacions entre empreses i ciutadans. Doncs un dels autors intel·lectuals, si no el que més, del Foro del Trabajo, don Antonio Garrigues i Díaz Cañabate. Antonio Garrigues i Díaz Cañabate era un home que procedia d'educació republicana en la seva joventut, que passa sense solució de continuïtat al falangisme a l'inici de la Guerra Civil, i que dona sentit teòric a la primera llei fonamental del franquisme, que és el Foro del Trabajo. I en el Foro del Trabajo se sostenia una idea especialment suggerent, basada clarament en la influència del feixisme italià, basada en l'anomenada Carta del Lavoro italiana, aprovada en la primera època de Mussolini, en què l'empresa s'entenia com una comunitat d'interessos. L'empresa era la síntesi d'interessos entre l'empresari i el treballador per aconseguir la virtut nacional, la voluntat nacional. És a dir, clarament rebutjar que l'empresa podia ser dipositària de conflicte d'interessos i, per suposat, negar qualsevol cosa que signifiqués lluita de classes. Doncs,
Díaz Cañabate era l'autor intel·lectual d'aquesta obra. Díaz Cañabate, de manera enormement irònica, sostenia, no, atenció, nosaltres havíem de fer aquesta llei que tingués, el Foro del Trabajo, un cert aire revolucionari, era el falangisme social, per enfrontar-nos a la tradició obrera de la CNT, de la UGT. Nosaltres havíem de presentar-nos davant de l'enemic amb unes armes similars. Per bé que sabíem perfectament que l'empresa no podia en cap cas atribuir o recollir representació heterogènia. L'empresa havia de ser una comunitat d'interessos. Garrigues és l'autor d'una importantíssima llei mercantil, la Llei de Sociedades Anònimes, aprovada ja a l'època del desenvolupisme franquista als anys 60, i Garrigues ha donat nom a un dels despatxos de dret privat més importants que hi ha a Espanya i en el món europeu, actualment. Naturalment, aquest plantejament del dret mercantil i del Foro del Trabajo es va projectar sobre el dret del treball i el dret del treball responia també a aquests mateixos criteris. Tot sigui dit, eren uns criteris que el propi franquisme va tenir que desdir-se sota mà anys després. En 1958, 1959, el franquisme, pel que feia a la seva política econòmica, sabem tots que estava en trànsit cap a l'ensulsiada, cap a la suspensió de pagaments, cap al trencament, perquè la política econòmica de Falange feia aigües. D'aquí la necessitat de condició sine qua non dels americans per aprovar el pla d'estabilització, que era encetar un procés d'alliberament estrictament econòmic de l'economia espanyola. I aquí és on apareix una nova llei que aprova el règim, que aprova Franco, que teòricament era una contradicció radical amb el Foro del Trabajo, sense negar el Foro del Trabajo, que era la Llei de Convenios Colectivos. La Llei de Convenis Col·lectius de 1958 era una llei que de facto estava reconeixent que en el si de l'empresa de comunitat d'interessos no n'hi havia res, hi havia conflicte d'interessos i per tant el propi règim necessitava de crear interlocutors a través d'un procés de negociació regulat per llei, sense perjudici que l'exposició de motius recollís encara el que deia el Foro del Trabajo, de la comunitat d'interessos i de la voluntat unívoca nacional. Res de res. Es produeix un alliberament econòmic, s'inicia el període de l'anomenat desenvolupisme, estrictament en l'àmbit estrictament econòmic, no pas polític. Bé, aquesta és l'aportació dels juristes en el segon punt que he dit. I en el tercer punt, 1962, és la voluntat espúria, obscena, del règim de dir nosaltres som un estat de dret. 1962. El règim franquista està en un període ja, diguem-ne, de pau, de tranquil·litat, viu un moment feliç, 1964, los 25 años de paz. Però vet aquí, en 1962, una comissió de juristes en seu a Ginebra fa un informe demolidor, que és perfectament localitzable avui a internet, en el que sosté que l'Espanya franquista viu encara amb la cultura de la guerra civil, la divisió de la societat és radical entre amics i enemics, que el no reconeixement de drets i llibertats forma part de la vida quotidiana, que la pràctica de la tortura en les comissaries de policia és habitual, que les relacions laborals estan precedides per la repressió permanent, 1962, com a conseqüència de la llei de convenis col·lectius, aquesta ha provocat un inici de negociació col·lectiva i el que després es va considerar, es va denominar de manera gràfica com a l'entrisme, és a dir, treballadors que aprofitant els instruments legals del règim es presentaven a les eleccions del sindicat vertical, el sindicat únic, i aquest sindicat va esdevenir l'embrió del que després, a 1962, a Astúries neix Comissions Obreres.
Davant d'aquesta circumstància, l'informe és demolidor. Espanya no és un estat de dret. El règim s'emprenya moltíssim i espera 1964, a través d'un informe apòcrif signat per un anomenat Servicio Público Espanyol, sense signatura de ningú, estableix tota una sèrie d'arguments per dir que Espanya era un estat de dret. Era un estat de dret sense cap mena de recants. I clar, si un examina quines eren les característiques d'un estat de dret i les comparava amb el règim franquista, doncs la contradicció era notòria. Contradicció que va posar de manifest també amb un fet polític de rellevància que fou conegut, com sabeu, com el Contubernio de Múnich, la reunió a la capital de Baviera d'un grup de partits de l'oposició, llevat del Partit Comunista, que d'una altra banda era el principal partit d'oposició a l'interior, en el que el règim considerava que allò era un acte d'alta traïció. Quins eren els arguments dels juristes franquistes en aquest apòcrif informe? És evident que darrere d'això estava l'Instituto de Estudios Políticos i estava el que llavors el presidia, Manuel Fraga Iribarne, que aquells anys va rebre com a soci d'honor a Carl Schmitt. Doncs bé, pel que feia a una de les característiques de l'estat de dret, que és garantia de drets i llibertats, divisió de poders, poder judicial independent, doncs cal recordar ja des de 1940 el que deia el que fou primer president del Tribunal Suprem espanyol en època franquista, un catedràtic de dret civil que es deia Clemente de Diego, el manual del qual funcionava per les facultats espanyoles d'aquella època i de l'última època del franquisme. Puc donar crèdit d'això. Doncs bé, deia Clemente de Diego en 1940. Això que se'ls fa cada any quan s'obre l'any judicial. Diu, nosotros, los jueces, debemos seguir las inspiraciones, llegeixo textualment, las inspiraciones del caudillo que acatamos y veneramos como un don del cielo. 2 anys després, el que era ministre de Justícia, un home que posseïa la Freda, un lleidatà que responia al nom, com sabeu, d'Eduardo Unós, deia el següent sobre el paper dels jutges. Recordeu que en aquella època el poder judicial depenia estrictament del Ministeri de Justícia, és a dir, la relació amb el govern era directa. Però si hi havia alguna mena de dubte sobre la seva hipotètica independència, fixeu-vos el que deia Eduardo Unós. Diu, para el juez deben cumplirse ideales morales e intelectuales en mayor medida que para nadie, y aún más los esencialmente religiosos, por cuanto su misión es un auténtico sacerdocio. La concepción del jutge como un sacerdote. Solo la religión y el amor a Dios pueden servir de soportes invulnerables en la ardua función de la justicia que nos corresponde a nosotros. Això és el que deia Eduardo Unós. I, clar, entre els membres que formaven part de l'Instituto de Estudios Políticos, entre d'altres, hi havia un jurista catedràtic de dret administratiu. No cito per citar ni per anècdota gratuïta, sinó perquè veieu el rerefons de la ideologia que traspoava la defensa de l'estat de dret. El jurista de Ginebra deia que inclús a Espanya ni la llibertat religiosa és respectada. Probablement no era respectada, era un estat confessional en el que es declarava que la religió única era la catòlica, apostòlica i romana i naturalment hi havia intolerància respecte a qualsevol altra manifestació. Davant d'això, el 1972, no, 71 per ser precís, 71, un catedràtic de dret administratiu, Jesús González Pérez, que després, durant el període democràtic, es va destacar per ser comentarista d'un bon grapat de les lleis que ha aprovat el Parlament Democràtic espanyol. Doncs Jesús González Pérez, 1971, a 5 anys abans de la mort de Franco, amb un llibre
de comentari hipotèticament jurídic, és a dir, un comentari sistemàtic a una llei. Un comentari sistemàtic en dret significa que comences a agafar article 1, article 2, article 3 i vas comentant els aspectes del contingut d'aquell precepte, les seves connexions, les seves derogacions, el que és vigent, el que no. És a dir, tècnica jurídica stricto sensu. Doncs comentava la Llei d'Ordre Públic de 1959, que deien els juristes de Ginebra era una llei repressiva sobre les llibertats públiques. Doncs una de les previsions que establia aquesta llei era que considerava com a alteració de l'ordre públic l'emissió de judicis o de comentaris o d'emissió d'opinions que poguessin significar atemptat contra els legítims sentiments religiosos de la població. Sentiments religiosos estrictament religió catòlica. Llavors, González Pérez subratlla, amb un comentari de caràcter jurídic, deia textualment el següent. Diu, a los españoles nos han dividido muchas cosas y nos hemos matado por muchas ideas. Pero lo que no nos ha dividido así han sido las confesiones religiosas. En España se ha sido católico o nada. Mejor dicho, católico o anticlerical. Pero salvo algún supuesto excepcional, no han existido confessiones distintes a la catòlica. Això és un comentari jurídic per donar resposta als juristes de Ginebra. En fi, aquest era el panorama. No us vull cansar més sobre l'aportació dels juristes i sí que voldria, i amb això acabaria, explicar alguns trets essencials des de la perspectiva jurídica de tot aquest conjunt de normes que el règim aprova entre 1936, inici del cop d'estat, inici de la Guerra Civil, i 1975. En Manel ha dit que ha reproduït el que jo faig en el llibre, és a dir, que és dividir en 3 períodes repressius aquestes normes. Algú podria deduir que d'aquesta divisió pugui derivar-se, cosa que jo nego, a ràdice, absolutament, que el règim va atenuar-se en la seva repressió al llarg del temps. Hi ha un primer període que és la Guerra Civil, jo qualifico com el període del terror. El terror al qual em parlava el general Mola quan deia que s'inicia el cop d'estat i diu és necessari induir, influir, introduir en la població espanyola el sano sentimiento de terror com a element dissuasori, desmobilitzador de qualsevol tipus de posició, el règim del terror. El segon període el qualifico jo com el defineixo com la repressió indiscriminada, del 39 al 59. És el període en què s'aproven lleis que ara citaré, un ampli catàleg repressiu, llei de responsabilitats polítiques, llei de repressió de la maçoneria i el comunisme, codi penal, llei de seguretat pública, etc. I el tercer període, el de la repressió selectiva. Cal deduir d'això que el règim, al llarg del temps, al llarg de la seva evolució, va endolcir-se, va endolcir la seva repressió. Res que pugui semblar una cosa d'aquest tipus. El que va fer el règim era, en virtut de la teoria de l'amic i enemic, era anar exterminant elements d'oposició. Durant la Guerra Civil era l'extermini pur i dur. Durant el segon període, naturalment hi va haver oposició interna més atenuada per raons de les conseqüències traumàtiques de la Guerra Civil, però el conjunt de normes que aprova anaven adreçades a exterminar ideològica i, si s'escau, físicament, qualsevol tipus de repressió. I és a partir de 1959, liberalització econòmica, res més que econòmica, quan gran part de l'oposició ha desaparegut del mapa, però tanmateix, 59, 62, 63, aquesta evolució econòmica del règim dona lloc a l'aparició de noves fronts d'oposició, noves forces d'oposició ex novo.
sindicats, sobretot, comissions obreres, moviment universitari i posteriorment moviments socials, moviments professionals, associacions de veïns als anys 70, col·legis professionals, etc. És en aquest sentit, i únicament en aquest sentit, que s'escau parlar de repressió específica, selectiva, la qual cosa no significa que fos més tova el règim, és una expressió que ha esdevingut col·loquial, però que és veritat, va començar matant i va acabar matant. Hi ha un decret llei de repressió del terrorisme, 1975, d'infausta memòria, a l'agost, juliol-agost del 75, que era un estat d'excepció permanent i que va acabar, com sabeu, amb els afusellaments del setembre del 75. Quines són les característiques, de manera molt sintètica, d'aquest tipus de dret? Són els tres essencials. Primer, la dictadura sorgeix d'un cop d'estat. D'un cop d'estat militar. És una rebel·lió militar que tanmateix tipifica com a rebel·lió militar qualsevol oposició a la rebel·lió. És a dir, el que cínicament el propi Serrano Suñer deia el dret a l'inrevés. El dret a l'inrevés. Doncs això que expliquem a les facultats de drets avui en un estat democràtic, les fonts del dret, és a dir, quin és l'origen de les normes, qui produeix les normes, qui les fa i per què les fa i quina legitimitat té, doncs fixeu-vos que el general Franco manté, malgrat l'acabament militar de la guerra, el 1 d'abril del 39, l'estat de guerra roman a Espanya vigent fins a 1948. Doncs fins a 1948 la font principal de dret és això, és el bàndol militar del general Cabanelles i els bàndols que van sorgir després en els diversos territoris, els virregnats, que eren les capitanies generals. Era una norma dictada erga omnes per tothom, per part del capità general i les seves autoritats subordinades. Aquesta era la font principal de dret. És a dir, dictada per un exèrcit d'ocupació amb una cultura africanista. 2. Negació de drets i llibertats. El primer que fa el règim, ja durant la Guerra Civil, és la supressió del dret d'associació política i legalització a l'inici de tots els partits polítics que van formar part del Front Popular. Posteriorment serien legalitzats la resta àdhuc els de dreta. Concretament, quan s'aprova el decret d'unificació política entre Falange i els tradicionalistes, 1937, aquí desapareix completament tota mena de dret d'associació política. 3. Un sistemàtic procés de depuració de funcionaris de l'Estat, jutges, fiscals, registradors de la propietat, notaris, funcionaris de l'administració de justícia, de l'administració pública i específica atenció a la repressió dels mestres, que segurament era la gran conquesta reformista de la República Espanyola, sobretot en el període radical de la República Socialista del 31 al 33. El mestre va ser, com sabeu, destinatari específic d'aquest procés de depuració. 4. Derogació sistemàtica de la legislació republicana més rellevant. Em refereixo, actualment, a la derogació de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, en mal hora concedido, recordeu, exposició de motius, quan l'exèrcit ocupa Lleida, l'Estatut d'Autonomia del País Basc, el concert econòmic, atenció, de les anomenades províncies traïdores, Guipúscoa i Vizcaya, i per contra respecta en gran part del conveni a les províncies leales, Navarra i Àlava. Derogació de la llei del divorci, derogació del Codi Penal del 32, perdó. En matèria de dret a la informació, del que llavors es deia llibertat de premsa i impremta. Aquí hi ha dues lleis importants a la història del franquisme que val la pena posar en relleu. Dues separades en el temps, pràcticament 30 anys, entre una i l'altra. És la primera, 1938, encara en la Guerra Civil, la llei de premsa de 1938. Era
coneguda com a la Llei Serrano. La Llei Serrano era una llei de supressió absoluta del que avui podríem entendre com a dret a la informació i llibertat d'expressió. Quines eren les característiques? Control estatal de la premsa, control per part del govern. El govern nomenava els directors de premsa, nomenava a tots. El govern adreçava consignes, instruccions als mitjans de comunicació. Per exercir professionalment com a periodista es requeria condició sine qua non formar part del registre oficial de periodistes, per tant, ser membre de Falange. I així mateix, un molt sever règim sancionador. I això dura durant 30 anys. Serrano Suñer, que era un jurista format, un home profundament cínic, 30 anys després, quan ell, apartat teòric parcialment del règim, de la primera fila del règim, Serrano Suñer, per justificar aquesta llei i el conjunt del règim, ell, en un viatge a Itàlia, fa unes declaracions al diari italià Il Tempo, el 7 de febrer del 67, i deia, 30 anys després, deia exactament el següent. Ho dic perquè, veieu, la concepció, no diria paternalista, elitista, totalitària, autoritària de la relació entre Estat i ciutadà. Yo he sido un convencido mantenedor de la dictadura. No me avergüenzo de ello, ni me arrepiento. Hace 30 años, la dictadura era un hecho necesario para España. Durante 30 años ha sido preciso imponer a España una tregua, una cura de disciplina, indispensable para que el país no sucumbiese en la anarquía. Aquest era l'autor intel·lectual de la llei de premsa del 38. Passen 30 anys, estem en el període del desenvolupisme, pla d'estabilització, arriba com a ministre, primer ministre d'Informació i Turisme, no d'informació, sinó d'informació i turisme, Manuel Fraga Iribarne, que procedia com a exdirector de l'Institut d'Estudios Políticos, i un falangista amb pretensions teòricament liberals, convenç a l'elit del règim que cal aprovar una llei liberalitzadora del món de la comunicació i aprovar la llei de premsa i impremta, més coneguda, la llei Fraga, 1966. Bé, què era la característica jurídica d'aquesta llei? La que he esmentat abans era la viva expressió de la concepció autoritària de les llibertats públiques. La concepció autoritària en termes jurídics és el control preventiu previ a qualsevol expressió, és a dir, la censura prèvia, el segrestament previ, etc. En un règim democràtic, per bé que soni malament, per bé, subratllo que soni malament, un règim democràtic es caracteritza per l'actuació repressiva. Repressiva en termes jurídics significa a posteriori, no de repressió, de limitació, sinó a posteriori del fet. És a dir, jo, jutge, intervindré, si soc cridat a intervenir, a posteriori del fet que s'hagi produït, si és que entra en contradicció amb la llei. Això és el control repressiu, que no té res a veure amb la idea col·loquial de repressió que podem tenir. Doncs bé, Fraga pretenia introduir un criteri de control a posteriori, però greu problema. Aquesta llei tenia un article 2 que la derrotava plenament des de l'inici. I aquest article 2 establia quins eren els límits de l'exercici de la llibertat de premsa. I els límits era un reguitzell de límits integrat per al que en dret entenem o diem o definim com a concepte jurídic indeterminat, és a dir, ambigüitat absoluta, que permetia a l'autoritat administrativa, no al jutge, a l'autoritat administrativa d'interpretar si el que havia fet Cuadernos para el Diálogo, Triunfo o l'autor X, etc., entrava o no en contradicció amb els límits que establia l'article 2. I quins eren els béns jurídics? És allò que pretenia protegir el règim. Era la unitat de la pàtria, el honor del ejército, unitat de la pàtria, l'honor de les forces armades, la religió catòlica i
el Sagrado Movimiento Nacional. És a dir, tots els pilars que havien donat sentit al règim. Per tant, la llei de premsa d'en Fraga fou un intent frustrat de liberalització d'un règim que no es podia liberar si no trencava amb els seus orígens. Continuant amb els aspectes d'aquest dret, ja he parlat abans de la incidència d'aquest dret repressiu no únicament en l'àmbit estrictament polític, sinó en l'àmbit laboral. No reprodueixo el que he dit abans. És a dir, aquí hi ha les dues normes que he esmentat abans, el Foro del Trabajo i la Llei de Convenios Colectivos, s'està acabant, he d'acabar, sí. He d'acabar. Que entenien la idea d'empresa com una comunitat d'interessos. Res més lluny de la intenció. Un altre aspecte, la institucionalització dels anomenats judicis sumaríssims, des de bon principi. El judici sumaríssim va començar des de 1936 i va acabar amb el judici sumaríssim dels 5 afusellats el 1975. Què era un judici? Què és un judici sumaríssim? Un judici, en termes jurídics, està dividit en 3 parts. Al·legacions, prova i conclusió. Doncs bé, un sumaríssim significava que aquestes 3 fases del judici s'unificaven en una sola. El sumaríssim era un judici telegràfic, és a dir, podia durar minuts. Podia durar minuts i el Consell de Guerra, el que jutjava, no sortia de la reunió fins que no dictava una sentència. L'experiència dels advocats que jo he descrit en el llibre posa de manifest que en molts casos això era un teatre. Un altre aspecte. El règim es caracteritza per la creació d'un conjunt innombrable de jurisdiccions especials. 2 exemples. Un, la jurisdicció de repressió de la maçoneria i el comunisme, un altre, els Consells de Guerra, un altre, el Tribunal d'Ordre Públic, el TOP, que neix en 1963. Què és una jurisdicció especial? Una jurisdicció especial és l'antítesi d'això que diu qualsevol constitució democràtica. És el poder judicial ha d'estar previst abans per una llei i no es pot crear una llei ad hoc per jutjar un cas concret i específic. La llei ha de ser prèvia, no pots crear un tribunal per jutjar un cas específic concret en funció de quin és l'enemic. Això és el que va fer el franquisme amb la maçoneria, el comunisme, el divorci, la responsabilitat política. Una jurisdicció especial respon a 2 criteris. Un, el TOP. Els jutges, que formaven part del TOP, eren nomenats directament pel govern. Procedien del poder judicial, eren jutges de la jurisdicció ordinària, però nomenats directament pel govern franquista. 2, què és el que jutjaven? No qualsevol cosa, sinó que jutjaven el que s'entenia com els delictes contra la seguretat interior i exterior de l'Estat. Bé, així podríem continuar. Simultàniament al franquisme, acabo ràpid, el franquisme es va dotar d'una amnistia des de bon principi, una amnistia, fixeu-vos, repasseu els vostres coneixements històrics, una amnistia per tota mena de delictes que haguessin estat comesos des del 14 d'abril del 31 fins al 18 de juliol del 36. Delictes, naturalment, contra el règim republicà, que podien ser des d'una mera falta fins a un assassinat, un homicidi, actes de terrorisme. Repasseu la història de la Segona República. I acabo. La legislació penal responia a aquest criteri d'amic i enemic. I quins eren els criteris per aplicar aquesta normativa penal en general? Doncs aquí és important posar de manifest un informe que es conté en la memòria del fiscal de l'Ejército de Ocupación signada el 15 de març de 1939 per un membre del cos jurídic de l'Exèrcit de l'Aire, un senyor ben conegut a Barcelona, que es deia Felipe Acedo Colunga. Felipe Acedo Colunga va aprovar tota una sèrie d'instruccions per tots els operadors jurídics, és a dir, per jutges, membres de l'administració pública, etc., de dir, com heu d'aplicar tot l'arsenal de normes que hem aprovat i s'aprovaran en el futur. I aquí és una obscena violació de les regles bàsiques, sobretot de dret penal. Ja sí que acabo. Una,
negació absoluta del principi de legalitat penal. Quan nosaltres sentim parlar del principi de legalitat penal, significa allò que va fer un senyor italià que es deia Cesare Beccaria, que deia "Nullam pena sine lege", no hi ha pena sense llei prèvia. Per tant, si no hi ha una llei prèvia que estableixi la conducta antijurídica, tu no pots castigar, no pots limitar la llibertat personal de l'individu. Doncs, Acevedo Colunga diu, no hi ha problema, que ja aprovarem la llei si s'escau, però s'ha d'actuar ja immediatament. Dos, un altre principi propi d'un jutge penal. El jutge, en cas de dubte, sempre ha d'absoldre, in dubio pro reo. En cas de dubte, absolució. Acevedo Colunga deia, no, si hi ha dubte, condemna i punt. 3. Legitimació de la tortura i de la pena de mort. La pena de mort va ser denunciada pels juristes que he citat abans de Ginebra, que és el que deia des de 1939 sobre la pena de mort el tal Acevedo Colunga. Deia, és un modelo idóneo de repressió humana dotada de altísimo espíritu jurídico. Això era el rerefons ideològic d'un dels juristes des de bon principi. Fins aquí el que jo us volia dir i perdó per l'extensió.